Bon dia, el meu nom és Mario Navarro i a continuació gravaré la presentació videotutorial en format petxa cutxa. La unitat són les xarxes locals i l'alumnat és de l'especialitat d'informàtica de quart de l'ESO. Conceptes sobre xarxes. Una xarxa d'àrea local, també coneguda com a LAN, Local Area Network, és un conjunt d'ordinadors i dispositius de maquinari units entre ells amb l'objectiu de compartir recursos en una zona geogràfica limitada. Xarxa informàtica seria, per tant, un grup de computadors interconnectats entre ells que permet que aquests comparteixin recursos. Poden ser impressores, discos durs, etc. Informació, programes i dades. En tecnologies LAN trobem Ethernet, basada en l'enviament de trames, que serien paquet de dades. És un protocol, una norma, que va ser estandarditzada com IEcubo 802.3, que determina com les màquines de la xarxa envien i reben dades. I la Wi-Fi, Wireless Fidelity o Fidelitat sense fils, marca per a un conjunt d'estàndards de compatibilitat per a comunicacions per a xarxes locals sense fils. Així teniu un exemple d'una xarxa informàtica en una llar. A la part central trobem el router i les connexions sense fil o amb fil, serien línia contínua les que tenen fil, amb ordinadors, impressores, inclús televisors, consoles, càmeres i altres dispositius. Tipus de xarxes segons l'estructura. Podem trobar l'estructura d'anell, que seria com si els ordinadors componen la xarxa, formen un anell. Podeu veure el servidor, l'impressora i la resta d'ordinadors en forma circular i formant l'anell. Altre tipus de xarxa segons l'estructura seria el bus. La línia de connexió és central i els ordinadors surten d'un punt central. Així teniu l'impressora, el servidor i la resta d'ordinadors on es trobaria. També, segons l'estructura, encontrem la topologia d'estrella. Aleshores, els ordinadors es connecten a través d'un dispositiu que forma el nucli de la xarxa. Aquestes són les més utilitzades. Segons l'estructura, també trobem xarxes de tipus celular. Aquestes xarxes es componen d'àrees circulars i és molt freqüent per a tecnologies sense fils. També, segons el seu abast, trobem tipus de xarxes com PAN, Personal Area Network. És una xarxa de pocs metres, la transmissió seria via Bluetooth o infrarojos i pot ser de mòbil a mòbil, d'una Nintendo, d'una PC, un PDA, etc. Segons el seu abast, també trobem LAN, Local Area Network. Seria una xarxa com per a un edifici, la transmissió pot ser via cable Wi-Fi i una xarxa d'ordinadors com la d'un institut, la d'una empresa, un ciber o una biblioteca. I també trobem la WAN, Wide Area Network, que abarcaria ciutats, regions, països o inclús el planeta, la transmissió a través de cable de fibra òptica, satèl·lit, i encara s'utilitza el cable de cobre de la telefonia clàssica. A continuació, tenim una imatge dels adaptadors de xarxa. Per una banda, tenim acoblat a l'equip directament, a la targeta, avui en dia totes les plaques ho inclouen, i tipus també PCI, que permet connectar a la placa base de l'ordinador, i adaptadors tipus USB, sobretot per a xarxes sense fils, i tipus PCMSIA, que s'utilitza, per exemple, en els ordinadors portàtils antics. També trobem el concentrador o hub, que actua com un simple enllaç i transmet totes les dades per tots els seus ports. El concentrador que observem a la imatge admet fins a 4 equips connectats directament. I el commutador switch, que llegís la informació que li arriba i la redirigís només a l'equip que ha de rebre i no passa a tots els que formen la xarxa. En aquest cas, les dades només passen de l'equip 1 al 2.
Ha de quedar bien clara la diferencia entre concentrador y conmutador. El concentrador hub actúa sin intentar analizar las adreses de destino. En cambio, el switch, per cada paquete que arriba, el conmutador le envía només al seu destino. També trobem el pont, que permet dividir una xarxa en diferents segments o unir dues xarxes que utilitzen un mateix sistema o protocol de comunicació, per tal de facilitar la gestió i disminuir el trànsit, sobretot en xarxes molt grans. El punt d'accés és un tipus de pont, per exemple, permet connectar entre si una xarxa sense fil i una cablejada. Podem dir que és el concentrador, utilitzat normalment en xarxes sense fil. I per a fi, el router comunica xarxes entre si. Per exemple, permet connectar la nostra xarxa a internet. Determina quines dades surgen de la xarxa de l'àrea local i cap a on, i quines altres dades s'han de quedar dins, ja que van dirigides a equips de la mateixa xarxa. De vegades, el router també actua com a concentrador. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.